Benvinguts tots i totes al MetroSim, el joc creat pel compte FGC Sim, on podrem conduir un tren de la línia 3 des de zona universitària a Trinitat Nova o a la inversa. A més, podrem escollir tres tipus de sèries, la 2000, la 3000 o la 5000, on avui farem la 3000. Silenci i comencem! Thank you.
Thank you.
Próxima estació, Vietnam.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.